S'eruga de ser processionari enveix les Illes Balears. Tots els municipis de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera han de fer front a una plaga que va en augment en els darrers anys i de la qual tots som conscients durant el mes de febrer, que és quan s'eruga surt de les bosses d'espins. El contacte amb la processionari causa reaccions cutànies i respiratoris tant a les persones com en els cans i a altres animals. Molt amplia aquesta informació a Yolanda Tarramera. Baixen dels pins, sempre van en grup i cerquen un lloc a terra on construir el capoll. El trajecte és com una processó i és per això que se la coneix com processionària. Aquesta eruga afecta els pins, alimentant-se de les seves fulles i també a les persones i animals, produint-los urticària i greus afeccions al·lèrgiques. A Mallorca ja s'ha pogut veure a zones boscoses, com són Cervera, Bunyola, Camp Picafort o el Coll Baix, però sobretot aquí, al costat de Palma. Quedem amb una veïna del barri de la Ribera per visitar un parc que des de fa dies grans i petits han deixat de disfrutar. Estem al bosc de la Ribera. Sí. Quin problema tenim aquí? Bé, problemes molts cars i processionari. En aquest moment és terrible perquè els lots, persones majors, cans, bé, tots els que empleen aquest parc i l'altre, ens trobem que hi ha processionari, continuadament l'han d'estar trepitjant. S'ha avançat una mica, però cada any en tenim, eh? Tires de 50 i 60 cuts. És horrorós. Cuidado, no la pises. Na Maribel fa 20 anys que viu a la zona, però fa més de 10 que durant aquesta època no trepitja aquest bosc. És una víctima de la processionària. Sí, estoy en tratamiento. Cuando viene la primavera, pues tengo mis pastillas. Pero aún con pastillas y todo, todavía me afecta. Ara mateix, per exemple, estem veient en aquests arbres de només entrar, no? Sí, està ple, està ple. És a dir, i a més, si vas mirant arbres, pareix que no n'hi ha, però si cerques, en trobes. Seguint les seves recomanacions, ens calcem botes d'aigua per endinsar-nos en un parc on passejar ha deixat de ser una activitat agradable. En aquest parc veiem que bé, és una pineda, que evidentment aquí és on més trobarem, no? Sí, ja ho veuràs, ja, tu mateix ho veuràs, sense els teus propis ulls, és terrible. Alerta, alerta. Ai, mira, mira, aquí les tenim. Aquesta és mitjana, sí. Déu-n'hi-do. N'hem trobat tres vegades més grosses que aquestes, i el que hem de fer és matar-les i els posar-me un racó perquè la gent no la trepitgi. És la solució improvisada que adopten els veïns mentre esperen que les brigades municipals solucionin aquest problema. Els ajuntaments i municipis ja han començat a fer feina de valent per eliminar aquesta plaga. A Son Cervera, per exemple, ja s'ha activat el protocol de control contra aquest cuc, que consisteix en eliminar les bosses dels pins afectats. Una mesura que també l'Ajuntament de Palma aplicarà en aquesta zona. Cuando detectamos la bolsa con gusanos, lo que se hace es atacar directamente la bolsa y matarla, y cuando están en el suelo se intenta barrer o quitar la oruga. No hay más que el año pasado. Se han detectado que han salido antes, esto puede ser por las lluvias, ha habido muchas lluvias y también la alternancia entre frío y calor hacen que salgan antes. El año pasado ya se empezó un tratamiento que es de endoterapia en cada uno de los árboles, que consiste en inyectar una sustancia al árbol. Esta sustancia se distribuye por todas las ramas del árbol y la oruga cuando muerde, muere automáticamente y eso evita que haga la procesión. Otra de los tratamientos que se hace es con fumigación in situ. Esto se hace cuando hay mucho bosque o mucho pinar. Lo que pasa es que si llueve los días siguientes se lava este tratamiento y no es tan efectivo. En aquest parc està permès deixar els gossos deslligats, però veïnes com la Fina es neguen a fer-ho per por a que es vegin afectats. Un poquet desesperant, sí, què fas? Perquè has d'estar en sots sentits, mirant a veure on trepitges, i has de passar pena, però vaja, els excrements tots se paren fent. Ara, el bitxo és aquest, no. Aquí els gossos no poden entrar, perquè és una zona exclusiva per a infants. Les que sí poden fer-ho són elles, que estan presents per tot arreu.